Hola, Laia. Soc jo. És que em vaig quedar tocat, saps? Això també és complicat per mi. És a dir, jo també estic intentant entendre-ho. Surts corrents així i no puc ni explicar-t'ho, ni seguir-te. Sento que he de continuar buscant, que necessito aquesta oportunitat, que per primera vegada estic a punt de trobar alguna cosa molt grossa, molt més important que una història, m'entens? En fi, res, això. Disculpa per la nota de veu, ja sé que les odies. Soc al bus, anant cap a Vic. Vas arribar bé. És que quan et poses així, m'agradaria poder explicar-t'ho tot, saps? Trobar les paraules. Però és que encara no sé quines. Mama, quantes parades queden? Deuen quedar 2 o 3, no? La mestra em castigarà si torno a fer tard. És com si les peces comencessin a encaixar, saps? Si sabessis com és d'alliberador haver pogut entendre-ho i dir-ho. O sigui, sé que és un camí molt llarg, però per fi he pogut començar a recórre'l. I m'agradaria fer-ho amb tu, Laia. T'estic enviant massa notes de veu, perdó. Aquesta és l'última, t'ho juro. És que necessito dir-te una cosa més. Laia, t'entenc perfectament. Crec que jo també hauria sortit corrent si m'haguessis deixat anar una bomba així. És complicat, però és així. Sé que m'entendràs. Mentrestant, continua amb la nostra aventura. Espero trobar algun altre clau al museu. Ja gairebé sóc a Vic. Desitja'm sort. Greal, el secret de les 8 claus. Bon dia. Hola, bon dia. Vol una entrada? Una, sí. Benvinguts al Museu d'Art Medieval. Merci. Et puc fer una pregunta? Sí, és clar. Estic buscant una obra concreta. En tinc el número. Em podries indicar on trobar-la? Si en tens el número, per descomptat. És el 4672. D'acord. Doncs això deu ser a la sala de cofres, al segon pis. Aquí tens el plànol. D'acord, gràcies. De res. Us recordem que fins al 15 d'abril podreu gaudir d'un espectacle únic. L'International Mercat del Ram Balloon Trophy que organitza el Club Català del Globus des de fa 40 anys. Episodi 9. Quartet. És aquí. Aquest? Obro la vitrina? Sí, ve el número que va esmentar la neta de la Manterran. Afanya't. Hi ha alguna cosa dins. Dóna-m'ho. Aquest paper té alguna cosa dins. Dóna-me'l i deixa el cofre al seu lloc. La clau, agafa-la. En falten 3. Què és aquest paper? Un mapa? No, és una carta nàutica. Hi ha una anotació. LCDG 4603-4815. Le Comte du Graal. LCDIG. Le Comte du Graal. De Chrétien de Troyes. Té els versos numerats. Doncs només cal ordenar-los. Vaja, mira qui tenim aquí.
L'has feta grossa, xaval. T'ha tocat perdre. Vols prendre alguna beguda? No, no. Jo, si fos tu, no m'ho perdria. Coneixes la ratafia? És un licor de nou verda. Un delit produït aquí mateix. Al bell mig del coll sa cabra. Què en fareu? Res, home, res. Som gent civilitzada. A més, ja tenim el que necessitem. Posa-li les brides. Clarament no li interessa brindar. Però quina poca educació que tinc. No m'he presentat. Carlos Sherroff, col·leccionista d'art. Molt de gust. Compro i venc peces úniques d'aquelles que no surten mai al mercat. Els col·leccionistes d'art no segresten ni lliguen la gent. Saps què és l'Anenerva? No tinc ni idea de què em parles. En català, herència dels avantpassats. Una associació alemanya per investigar els orígens de la raça ària. Llavors ets un nazi. No, jo no. El meu pare sí. Era membre de l'Anenerva. Va morir seguint els passos de l'Otto Rahn. I he jurat venjar-lo. O sigui que sí que ets un nazi com ell. No, no. Jo només el vull venjar. I ha de pas trobar un tresor. I, per descomptat, guanyar una fortuna. Et fas una mínima idea de quan podria guanyar amb el Sant Grial? No, realment no ho sé. Però estic segur que no té preu. Esclar, segur que no t'interessen els diners. Per això la teva amiga i tu els busqueu. Per cert, i la noia? No hi és. Jo aquest l'he trobat sol. Se'n va anar. No va voler continuar. Em va deixar a Girona. No menteix cap. La dona de Girona va dir el mateix. La va veure anar-se'n sol en cotxe. La Dolors? Què li heu fet a la Dolors? Res, home, res. Li vam fer unes preguntes ben intencionades que va contestar de bon grat i la vam deixar anar. Som gent civilitzada, ja t'ho he dit. Sabem tractar a qui col·labora amb nosaltres. Preneu-li el mòbil i a descansar. Demà marxarem aviat. Ja us he dit que no ocasionaré cap problema. No em feu mal, si us plau. Laia? Calla, estan sopant a la casa, ens poden sentir. Laia! Gràcies, gràcies, De gràcies. res, de res. Què havia de fer? Quan he vist que m'enviaves la ubicació en temps real he sabut que passava alguna cosa. Ja està. Gràcies. Perdona'm, Pep. Ahir a la nit no t'havia d'haver deixat sol, de debò. Et podrien haver matat. El que importa és que ets aquí. I no penso deixar-te sol mai més. En el camí que vols recórrer, jo seré al teu costat. Ho sé. Fes-me una abraçada. Vinga. Vaig arribar a pensar que no et tornaria a veure mai més. Ni parlar-ne. Em costarà aprendre, entendre, però... Home, i tant. A mi també. Anem-nos-en abans que tornin. Encara no, Laia. És el Grial. Vinga, què t'empatolles? Ja no hi ha cap dubte. El que busquem és el Sant Grial. No podem anar-nos-en ara i deixar-los amb el cofre. Ves amb compte. Tranquil·la. Estan borratxos. Som molt a prop d'aconseguir. Celebrem. Som quasi al final. I pel meu pare. Doncs per ell, sí senyor. Això és pel seu pare. Un home de veu que aviat podrà descansar en pau. Pare, he heretat el teu do per la clarividència, el teu honor, la teva saviesa, i jo hi he afegit les meves habilitats als negocis. Aquesta vegada, cap.
I vostè no confiava en nosaltres, eh? Hauríem d'anar a buscar-lo ara mateix. No podem fer servir l'helicòpter a aquestes hores. Massa perillós. Cap, seny, sagacitat. Molt bé, clar. Això... Dormim, descansem i demà volem. No ho havia pensat. Sí. Ben pensat, Cap. Vostè sempre pensa bé. Ja el tinc. Marxem. Val. Cap a on anem? A qualsevol lloc. Lluny, abans que notin la teva absència. No podem allunyar-nos, Laia. Ja tens el que necessites. Saps que just aquests dies a Vic hi ha un festival de globus aerostàtics? Pep, no tinc temps per una de les teves dades random. Tenim assumptes més urgents. Mira això. Estic conduint, Pep. Què és? Una carta aeronàutica. Té una marca sobre Montserrat. Què? Sembla que aquest cop l'Oto ens demana anar per l'aire. Et ve de gust muntant globus? Greal, el secret de les 8 claus és una producció de l'Agència Catalana de Turisme inspirada per Javier Sierra. Escrita per Pablo Lara, Viviana Ricciardi i Juanjo Ramírez Mascaró. Protagonitzada per Paul Monen i Michelle Jenner. Disseny sonor, Jules Curiel. Escolta la sèrie completa a catalunya.com i a la teva aplicació preferida de podcast.